Bueno, no sé si poden xerrar de dedicar-me plenament, no? És una cosa que... no sé fins a quin punt me vaig plantejar quan me vaig tirar una mica més a la piscina. Crec que és ara que me començo a plantejar i, bueno, de fet, quasi puc dir que hi visc, no? Però crec que fins que no hi ets de dins i no ho veus molt clar, o ho comences a veure clar, és molt difícil dedicar-te a la música o viure de la música, no? I no m'ho havia plantejat mai perquè mai havia estat una afició tan grossa com per donar-li la importància que té ara. I és vera que fa uns 3-4 anys que sí que vaig començar més en sèrio en tot això. Bàsicament tenia més ganes, no? de composar i d'escriure. I de, bueno, és que, clar, com que ha estat així tot molt, molt ràpid i molt de sobte i sobretot que jo no m'havia plantejat aquestes coses i ni havia somiat com guanyat son nou, simplement m'hi vaig presentar perquè sí, per agafar rodatge. Sí que he tingut una mica la sensació de... Quan va venir tot això de la pandèmia, d'aturar, me va servir una mica per aturar i dir, val, què està passant? Tinc temps per acabar de repassar el disc, d'estar segura o més o menys segura del que estic fent i traient, perquè, clar, va ser guanyar un concurs que no m'havia plantejat mai ni presentar-m'hi, tot d'una poder gravar un disc, sé qual cosa tampoc feia comptes, damunt amb en Pau Baller, que era com de no sé, d'unes influències que havia tingut des de molt petita, i clar, era una mica, bueno, pues, vaig fent, em vaig enduent per la corrent i a veure com queda tot, i ara sí que ho veig una mica de... Tant de bo hagués tingut una mica més de control en segons quins moments, no? Però bueno... I doncs sí que ja estic començant a plantejar-me i a fer, no?, una mica el segon disc. Encara queda molt, també, però... O no tant, perquè nosaltres ho veiem com molt llunyà, però a vegades, bueno, el temps passa molt ràpid i tot mos pot venir molt a damunt. Però sí que ja l'estic començant a preparar i... Bueno, jo crec que les arrels, en el final, i les influències sempre... són les mateixes, creixen i cada vegada en tinc més, sobretot cada vegada tinc més coneixement i més coneixement sobre la matèria, no?, que és l'important, i que en el final el primer disc que vaig fer era un disc que no en tenia ni idea de lo que estava fent i ara tinc molt més control, no?, d'això que xerràvem i sí que canviarà una mica, no canviarà radicalment, evidentment, però sí que estic cercant sons diferents i sons que siguin molt més identitaris de jo i que no, bueno, que en el final, en el primer, pues, me vaig deixant d'una mica, m'influenciar més i aquesta és una mica més jo, crec. Ostres! Hombre, que es quedi, crec que són molt mal rotlleros, o sigui que... Tir per les altres, de muro, clar que sí.